Cada any el Club Nàutic de Sant Antoni celebra la tradicional Setmana de la Mar amb alumnes de primària de tota l'illa. Enguany va tenir lloc a febrer, però encara quedava una jornada molt especial per viure'n, en aquest cas amb alumnes de l'associació APFEM. Avui ha sigut el gran dia. Esto es oxígeno para ellos, vamos, que salir de la dinámica diaria de terapias a cerrados a hacer una actividad al aire libre en el mar y en plena libertad, pues imagínate, ¿no? Yo creo que les va a venir genial. Vamos a dar una vuelta, les va a dar el aire, van a ir en barco, van a disfrutar del día y creo que va a ser súper positivo para ellos, claro que sí. Conocer los islotes de Ponent, que son maravillosos desde el mar, la Conillera, las Islas Bledas, ver si encontramos alguna ave marina. I passear i disfrutar del mar i que lleven el timón i que sepan lo que és estar a bordo. I tot i que els hem entrevistat abans de sortir, els protagonistes de la jornada ja tenien clar que l'excursió seria tota una experiència per recordar. Estoy muy contento porque vamos a ver Ibiza desde otra perspectiva, porque en barco se ve la vida de otra forma. Tenía ganas, muchas ganas. Me gusta llevar el timón del barco, sí. Vivència memorable no sols per als alumnes d'APFEM, sinó també per als seus acompanyants. Sí que lo vivimos de otra manera con ellos, porque son muy agradecidos y lo viven con mucha intensidad y nosotros también. En total, una vintena de tripulants entre alumnes i monitors que de ben segur avui tindran moltes anècdotes que contar als seus després de gaudir d'unes hores fets tots uns mariners.